més de 200 anys que a Catalunya es fa un castell. I tot això va començar amb el que se'n diu el Ball de Valencians, que era un ball que es feia en els cercaviles, en els seguicis festius de les festes majors dels diversos pobles, sobretot a Tarragona. I aquest Ball de Valencians acabava sempre amb una torreta, que en deien ells, que era una, com un castell, però petit. I aleshores, de la rivalitat de les diferents colles de ball, va provocar que quan aquestes colles feien la torreta al final la intentessin fer més alta que l'altra colla. I va haver un moment que es va produir la separació entre el que era el ball pròpiament dit i la torreta final. I quan es produeix aquesta separació és quan neixen els castells.